Em dic Francesc Vidal Barraquer i Maiol, sóc nebot de la Montserrat Vidal i Barraquer, que ella era germanastra del meu pare. De fet, ella, a part de ser la meva tia, era la meva padrina. Per tant, la relació ha sigut sempre molt intensa. Ella és filla de cambrilencs, però va néixer a Barcelona. De fet, no va néixer a Barcelona, va néixer a Sarrià, perquè Sarrià en aquell moment era un municipi independent de Barcelona. Va néixer l'any 1902 i la seva mare va morir al cap de poc temps de néixer. El seu pare es va casar per segona vegada i d'aquest segon matrimoni va tenir 7 fills. La relació amb Cambrils és realment és molt intensa perquè tot el patrimoni familiar estava a Cambrils, el seu pare estava vivint entre Barcelona i Cambrils, per tant, passaven, podríem dir, mig any a Barcelona i mig any a Cambrils. I això es va mantenir quasi bé fins al final dels seus dies. La fotografia li ve probablement de la branca Barraquer. La família creu, i jo personalment ho comparteixo, que li va venir del pare, i alhora el pare, de la branca Barraquer. Oftalmòlegs, sí. Per tant, hi ha una certa relació amb la visió del món. Jo crec que va ser el seu matrimoni de tota la vida. Es va casar amb Laica, amb Leitz, i no va abandonar Laica en tota la seva vida. No tenim constància que provés cap altra cosa ni provés cap altre tipus de càmera. Ella, on realment treballava bé, era el laboratori. Per tant, ella feia fotografies i sempre deia, per tenir una bona fotografia tenies que cremar 10 fotografies. Llavors, ella agafava el negatiu i en el laboratori, treballant en el laboratori tant en el negatiu com sobretot en el positivat, és on li treia tot el profit a la fotografia. I això, amb diapositiva i amb color, diapositiva no es pot fer i amb color en aquella època i a casa tampoc era factible. On tenia el laboratori? És una bona pregunta i divertida. La casa de Barcelona era una casa gran i hi havia, de fet, eren dues cases juntes i una de les cuines l'utilitzava ella com a laboratori. I quan es traslladava els quatre germans solters a Cambrils a l'estiu, que s'hi passaven 4 o 5 mesos, un dels viatges era per transportar tot el laboratori a Cambrils, perquè ella seguia treballant en el laboratori aquí a Cambrils, on tenia, a la casa de la família, una altra habitació condicionada com a laboratori fotogràfic. Ella va estar fent fotografies fins als anys 80, que tenia 80 anys. Aquest moment, pobra, va patir un problema ocular que va perdre la vista, quasi de molt total, i aquí va ser el seu final en quant a fotografia. Era molt aficionada a la música, la fotografia i la costura. I es va haver de refugiar amb la música els seus últims anys de la vida perquè ja no podia ni cosir ni fer fotografia.